Jo al portaveu del PSOE li diria que li fa vergonya parlar així del tema, però no li ha fet vergonya parlar en premsa. Això també ha quedat escrit. En la Junta de Portaveus del 23 d'abril, el senyor alcalde ens va notificar, tant al Partit Popular com a nosaltres, Compromís, que abans del dia 30 li havíem de passar el nom de l'eventual de Compromís i del regidor del PP o de Compromís que havien de quedar-se sense dedicació exclusiva. La nova llei de reforma de l'administració local obligava o hi obliga a reduir personal eventual i regidors i el 30 d'abril l'alcalde va triar llevar-nos-la a nosaltres al·legant que el Partit Popular no havia presentat cap paperet ni cap nom. No sé si arribaren a algun acord el Partit Popular i el Partit Socialista que nosaltres desconeixem, crec que prefereix no conèixer-lo, per tal que es triara que fora el de Compromís i no el del Partit Popular. I fins a aquest moment ningú es queixa, ni siquiera nosaltres no ens vam queixar. El PSOE es va quedar igual en els mateixos regidors, Esquerra Unida es va quedar igual i el Partit Popular va guanyar mig secretari, perfecte. Però a partir d'aquest moment és quan dimiteix Jordi Tormo i canvien les coses perquè Esquerra Unida ara té interès i comencen les negociacions d'aquest document del que està parlant-se. Però també vull remarcar que el tema no va en nosaltres. Nosaltres des de fa temps vam demostrar quina era la nostra línia. Quan estàvem en el govern vam renunciar a un dels assessors que ens pertocaven i 2 dels nostres 5 regidors no han tingut dedicació exclusiva mai. Sempre hem pensat que la dignificació de la política és important, que regidors en un ajuntament com el d'Alcoi necessiten tindre una dedicació perquè la ciutat ho necessita. Per això sempre hem pensat que no té res que veure si s'està en el govern o s'està en l'oposició, perquè tots estan representant al poble. I al final el govern té 500 funcionaris al seu càrrec que li poden fer la faena, que l'oposició no els tenim. I els nostres criteris són austeritat i a la volta representativitat, proporcionalitat al vot de les urnes, així de senzill. No volem entrar en aquesta guerra del Partit Popular, del PSOE i d'Esquerra Unida, però alguns ens han volgut clavar de ple. I vista la historieta, m'agradaria fer algunes preguntes, encara que si tots renuncien al torn d'intervenció, m'imagino que ningú les contestarà, perquè aquests dies s'han dit algunes coses que crec que són greus i haurien de contestar-se. Les primeres preguntes són per a Esquerra Unida. I la primera, per a mi, és la més greu. És veritat que Esquerra Unida ha patit xantatge en el tema de dedicacions de regidors i d'assessors? Qui li ha fet aquest xantatge? Amb quins temes personals que es va dir públicament? El xantatge és un delicte greu. El senyor Agulló va denunciar-ho al jutjat, aquest xantatge? En què es va basar el senyor Agulló per dir que està repartint-se el pastís entre els grups de l'oposició amb el vistiplau de Compromís? Per què Esquerra Unida va aprovar el pressupost i va callar si sabia que hi havia maniobres fosques entre el PSOE i algun grup de l'oposició? I pot dir-nos Esquerra Unida quan Compromís ha volgut apanyar la situació personal dels seus regidors? Acaba en seguida. Al Partit Popular li pregunte per què no van presentar vostès el paperet en el regidor que tenia que quedar-se sense dedicació exclusiva? I una altra pregunta. Van proposar vostès el tema de les dedicacions parcials al senyor alcalde? I al Partit Socialista, i sobretot a l'alcalde, li pregunte per què no li va exigir al Partit Popular que diguera quin era el regidor que proposaven per quedar-se sense dedicació exclusiva, quan nosaltres sí que ho havíem fet? Per què va triar vostè el de Compromís i no el del Partit Popular? I qui li va proposar el tema de les dedicacions parcials? I una pregunta conjunta al govern, que jo sàpiga encara és del Partit Socialista i d'Esquerra Unida. Estan vostès en el mateix govern? Es parlen? Comenten les coses? Vostès creuen que en aquest joc brut es pot fer créixer Alcoi? Moltes gràcies. Lo de la proposta damunt la taula m'ha fet molta gràcia, senyor Pastor. No se'n recorda el que va passar en l'autobús? Va ser el mateix, no havia hagut consens previ. Es duia una proposta que no havia passat per comissió, que no s'havia debatut, que la vam saber quan estava en l'ordre del dia i ens donen l'ordre del dia en paper, i jo crec que tocava deixar-ho damunt la taula perquè es debatera i s'ha debatut, vull dir, ara s'ha debatut. I jo crec que això era el que tocava. Senyor Agulló, dir-li que han fet una moció objectiva, proporcional, i fa la coletilla. Tenia en compte, clar, que el govern ha de tindre totes les dedicacions. Doncs jo retiraria lo de proporcional. És la seva manera de veure-ho, no és la nostra. És així de senzill.
I després, quan he parlat de xantatge, a mi el xantatge polític dins del que acaba d'entrar dins del joc i sóc capaç hasta d'acceptar-lo. Però el xantatge personal que denuncia vostès en mitjans de comunicació és greu. Jo crec que s'hauria d'anar al jutjat a denunciar-ho.